vaig ser conscient que se lance caïdes fins a la seva pròpia carrera. Vostès han governat 20 anys a les institucions. 5 tan conscients com a nosaltres de baix nivell creuem del desenvolupament de la llei d'Aran, que ja queda com un merque l'objectiu d'aquesta casa. Vostè ha dit que aquestes faenes les ha de el govern. Guarda, el govern no hi ha cap jurista. De la mateixa manera que no hi ha cap de aquests governs, la llei d'Aranès, per exemple, que ara ja no s'ha desenvolupat, aquí no tinc parlat. Hi ha la reforma de la llei d'Aran del 2015 que tampoc s'ha desenvolupat, i vam metre exemples molt concrets. Vostè sap que el conveni que regula el traspàs de sanitat i de justícia és caducat i que res se n'ha preocupat? Vostès saben que en el grau social, la que està aquí vivint, no hi ha un conveni que desenvolupa el traspàs de competències. En aquest moment, l'oficina comarcal de Tremp ha més servici que pot haver el Consell en les competències transferides. Vostè sap que aquesta casa no ha cap tipus d'estructura en matèria d'esports, perquè aquella competència tampoc s'ha desenvolupat. I podria haver la llista en matèria de llengua, en matèria de cultura, en matèria d'urbanisme, d'habitatge, etc. Si vostè cree que ACRO està de govern, perquè no tenen vostès els 20 anys que governen? I que sense saber ACRO, ja no parlam de la relació amb la Generalitat, tenia en compte que jo he parlat de la relació amb el Parlament de Catalunya que aprova els lleis. En aquests moments no sabem de totes les lleis que s'aproven en aquest Parlament quines incideixen directament en l'àmbit competencial del Consell i en què ens podem acabar trobant amb lleis aprovades com ja passa que directament invadissin les competències del Consell General. Vostè cree que era feina de el síndic o el conseller? Jo volia dir que dels anys que han estat així Convergència Democràtica és quan s'han obtingut totes les competències que ho hem en aquest Consell. Si no hagués estat els 4 anys anteriors que arribem a un acord de finançament de la Generalitat, a dia d'avui hauríem molts problemes amb el finançament. Si no hagués estat pel govern de Convergència Democràtica tampoc el que hi ha l'acord institucional de les polítiques emergències tampoc existiria. Com a prou, totes les altres competències. Com que hi ha hagut competències en aquest govern quan ha estat governant Convergència Democràtica. Quan ha estat posat-hi, no ha tingut cap de competència. En els 4 anys que eres, no ha rebut cap de competència. Veurem en aquesta legislatura a veure quines competències ganes de la veritat. Bueno, jo li vull parlar de les competències que ha assumit la Convergència per tots els anys de govern del Consell. Faltaria més, entre els 20 anys no s'ha assumit cap competència. Ara, si vol parlar, tornaria de desenvolupament, de la implementació d'aquelles competències i del finançament d'aquelles competències. D'acord? Li torno a repetir l'exemple de l'allau social perquè ell em sembla un exemple flagrant. Escolta, en aquest moment el Consell General d'Aran ha de rendir comptes a la Generalitat amb un contracte de programa exactament igual que fer Tremp, que fer la Seu o que fer Xerrà. Exactament igual. Si aquella llei era assimilació de competències que vostès presumissin d'haver, doncs d'acord, el paper ha de la competència en la pràctica nul·la. Escolta, li va dir a Catalunya. Aquest acord de finançament que vostès fan, no l'acaben demà, el de millor que l'anterior. Saben vostès on s'han anat aquest milió i poc més d'euros en el 2019? A cobrir el dèficit de la sanitat. Per tant, escolta, vostès poden repetir el número de competències que han hagut. Des del 2012 la Generalitat li retalla aquest pressupost a les univeus de vergonya que la nostra sanitat des de l'AVEX porta més de 10 milions d'euros acumulats de dèficit. I la sanitat que representa més del 50% del pressupost d'aquesta casa. Que vostès et saben tan bé com a jo que han hagut de suportar aquest dèficit a costa de no complir amb la resta de desenvolupament de les competències. Per tant, escolta, jo no li va a criticar que vostès hagin tenir més com a les competències. El que sí que critiqui és que un cop ha tenir aquest paper no se pot posar en parar. Cal exigir que hi hagi un conveni que la desenvolupe, que quede clar que el que pot el Consell de Tenut és estructura indefinissat. Podem parlar de l'altres causes, podem parlar de la competència en matèria lingüística o cultural. Vostè sap que aquesta casa no ha ni un tècnic en matèria de cultura? No hi és, no existeix. I aquella sí que la primera competència que assumir el Consell General d'Aran. De la mateixa manera que en qüestions de llengua, només en aquest moment, més enllà de l'infrafinançament que ja hi ha de vergonya, tampoc hi ha una persona suficient per assumir el que aquesta casa hauria d'estar com a competent en matèria de llengua. Per tant,
escolta, vostès diuen, no, aquesta plaça, jo ja entenc, o sigui, ara surto ja d'una ola de populisme i d'una manera que se justifica la seva posició. La respecte, que no em podia explicar d'altra manera, però escolta, i que aquesta feina l'haurien d'haver vostès evitades. I ara no seguim on anem. Ara no seguim on anem. Te poden demanar qualsevol de responsables d'allà o d'aquesta casa en quina situació se troben determinades. El d'esports, per exemple, és flagrant també. No hi ha estructura, no hi ha tècnic d'esports en aquesta casa. Ni tan segur que una llei i conveni que digui, guarda, la llei garanteix això i això vol dir que les seves competències seran aquestes i seran finançades d'aquesta manera. Jo comprenc que hi hagi aquest desatiment, que hagin de justificar de la manera que bàsicament la seva inoperància durant els seus anys de govern. Si tu dones darrere, les et diguin amb tota la cordialitat, no hi ha qüestió personal, però al final el que cal demostrar les caules no són per les paraules, sinó els nets. Les ets són que les competències, no li sabria dir el tant per cent, però que més del 50% de les competències que vostès han adquirit han quedat penjades en limbo, perquè no són desenvolupades. Creiem bàsic que com a mínim aquest govern pugui plantejar 10 anys de la Generalitat o 10 anys del Parlament que aquesta llei d'Aran, que al final és la nostra llei, com a mínim se complisca amb totes les conseqüències. Perquè que sense aquesta llei de règim especial, que ja no m'ho estem parlant de la llei d'Aranès, quin sentit ha aquesta part? Per tant, escolta, jo, respecte al posicionament, les demani també que no estem demagogia ni populisme d'Agueset perquè les pugui anar un apunt del currículum de la persona que ocuparà aquesta plaça. Escolta, jutge substitut en contenciós administratiu de Lleida, magistrat en el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, catedràtic en la Universitat de Lleida. Jo no soc catedràtica. Que pensi que cap dels membres d'aquest ple ha aquests coneixements. Ojalà s'hagués fornit el grau de sindicatiu de la secretària d'intervenció d'aquesta casa amb suficient personal per recursi, d'aigua a tot aquello que ha de desun aquesta... Ja no el Consell de l'Aran, sinó que la Val d'Aran en seu. Bueno, és un període que els 4 anys que vostès hi havien d'haver Consell no eren arrem d'això que ha dit vostè. O sigui, arrem d'arrem. Pensi que no cal tenir debat, cal deixar governar. En aquest moment nosaltres creiem que la ciutadania no ha comprès, però ja dic, cal deixar governar també a vosaltres que ets el govern, evitar els fruits d'aquestes noves incorporacions en Consell.